El Servei de Primera Acollida de la Regidoria d'Acció Social de l'Ajuntament de Torre en va reincrementar aquest 2021 les accions realitzades al municipi, bàsicament destinades a accions formatives per persones nouvingudes i l'elaboració d'informes d'estrangeria. En total, s'han lliurat 95 certificats de formació i fins a la data s'han atès 79 sol·licituds d'informes. Pel que fa a la formació, s'han derivat veïns del municipi que necessitaven dur a terme accions formatives o demanaven assessorament jurídic especialitzat de suport als processos d'arrelament social. Tot un seguit d'accions que s'han fet gràcies al treball conjunt amb entitats com Càritas, Amic i Avantebre. Aquestes entitats de caire social són beneficiàries de la subvenció COSPE Covid-19 de la Generalitat. Des de la regidoria valora molt positivament un augment d'usuaris que marquen però en la sortida del sotrac que la pandèmia va originar l'any 2020. Hi ha hagut una demanda al servei de formació, als serveis d'informes d'arrelament, penseu també hi ha informes de regrupament familiar, moltes famílies que s'han trobat aquí amb la situació de la Covid han volgut, primer, regularitzar la seva situació pel tema de la Covid, no? I després portar la família o regrupar-se. No? Hi ha hagut com augment d'aquests serveis. En aquest sentit, també posen de manifest que la tasca que es fa des del departament va més enllà de l'obtenció dels permisos o documents necessaris. Passegem aquesta gent perquè conegui, no?, Torredembarra i se sentin més implicats i d'alguna manera formin part, no?, des del moment zero de la nostra societat. I això és el que jo, quan anem a donar aquests certificats de coneixement, és el que et fa sentir bé, no?, perquè no és només que vinguin uns papers que necessiten part, no?, sinó que els ajudem a formar part, no?, de casa nostra, que se sentin ja d'aquí, no? Per últim, també es valora de manera molt positiva l'ampliació d'oferta formativa a l'Escola Municipal d'Adults Mar de Lletres.